Cada 25 de novembre celebrem el Dia Internacional per a l'eliminació de la violència envers les dones. Aquest any fa 60 anys del violent assassinat de les 3 germanes Mirabal. Eren 3 germanes activistes polítiques i membres actives de la resistència. Van morir en mans de la policia secreta de la dictadura de la República Dominicana al 1960. En honor a elles, el 25 de novembre es va establir com el Dia Internacional per a l'eliminació de la violència envers les dones. Commemorem aquest dia arreu del món per denunciar la violència que s'exerceix sobre les dones i que té origen en la manca d'equitat i la discriminació, i reclamem la seva eliminació. L'Institut Català de la Dona posa en marxa la campanya de sensibilització "Les dones tenim dret a viure lliures de violències sexuals", amb el hashtag lliures i sense por. La violència s'adapta a les noves situacions i també ho fa la forma de resistir de les seves víctimes. Sovint, i de forma errònia, pensem que les víctimes són éssers passius i resignats a la seva situació, perquè en realitat desconeixem que elles constantment estan elaborant i readaptant les maneres per mantenir-se vives. La pandèmia ha canviat la nostra vida i durant un temps ens ha tret de la via pública i amb això ha allunyat a moltes d'aquestes dones del seu lloc segur, el carrer, la plaça, perquè, desgraciadament, el ser a casa per a moltes d'elles no és sinònim de pau, sinó de perill i violència. Ens dirigim a totes aquelles dones que han resistit a la violència i han buscat el moment idoni per a explicar-ho a terceres persones. També a les que no podien i el seu veïnat ha alertat sobre la situació que patien, a les que han pogut escapar. Ens dirigim, sobretot, a les que en una època tan incerta com la present encara romanen a les cases on hi ha el seu victimari. Finalment, ens dirigim als homes que esteu en contra d'aquestes violències i sabeu que un dels vostres amics, familiars, coneguts, les exerceixen. És hora que us en feu responsables i intervingueu. Les violències masclistes només es poden eliminar des de l'arrel. Sigues tu també còmplice en la construcció d'aquest món millor.